Avui ja hem engegat la primera fira de l'enfarinada, dedicada a la farina i al món de l'artesania. Bé, ha estat molta feina perquè és la primera, molts de contactes, molts de hores de treball i dies de treball per part de la Kerstin, de la Laia, d'en Xevi, des de l'Ajuntament, que tots han estat empenyant o apretant per aconseguir muntar avui aquesta diada. Aquest matí ja estàvem aquí a les 7, posant fil a l'agulla perquè això funcioni. De parades n'hi ha un bon grapat, crec que hi ha una bona diversitat, totes que tenen, la majoria tenen relació amb el món de la farina i d'altres amb el món de l'artesania. Argelaguer doncs, té ganes que aquesta fira doncs, pugui ser atractiva per tota la gent d'aquí a la comarca i que pugui venir de fora inclús, no, ja no estem oberts a tot. El que volem és que hi hagi una participació global per tots, per el que fa referència a la gent, des d'un poble ja hi ha set perquè les entitats i totes les associacions s'hi han abocat per poder tirar endavant aquesta festa. I a partir d'aquí, doncs, aquí al poble sempre hi ha hagut aquesta tradició, no? Tradició en el món del molí. No era solament la farina, sinó també pels grans dels diferents animals. Tots situats aquests molins a la llar del riu Fluvià. I el que s'hi va passar que en els anys 40, amb la llegada de l'any 40, alguns d'aquests molins van desaparèixer. Concretament el molí d'en Carlot, el molí de Cal Bornós. Però sí que es va quedar el molí d'en Pere Caula i el molí de Molinou, que aquest està ja dintre el terme de Sant Ferriol, però està molt al llindar d'aquí a Argelaguer, no? El que sí, és veritat que tot aquest procés que hi havia de molins, anar avançant i anar augmentant la tecnologia, han anat derivant que la part de recorregut d'aigua i la canalització que hi havia s'ha fet servir per fer corrent, s'ha fet energia elèctrica, i els molins han deixat de tenir la força embranzida de l'aigua, ha deixat de tenir aquesta utilitat de fer noves rodes d'un molí per passar a fer noves turbines per fer llum. I amb això també els molins s'han passat a fer servir l'energia i anar amb motors per fer tot el molrat i separació de les diferents parts del gra. Amb aquest només va quedar el molí d'en Carlot, que podríem dir que aquest molí va tenir el seu esplendor en els anys 60. En els anys 60 venia gent de totes les voltants de les comarques d'aquí a la Roixa a portar el blat i els grans a morra a la farinera del molí d'en Carlot. I hi havia a part un altre aquí interior en el poble que et servia més que se'n deia el sindicat, que servia més pels els pagesos que hi havia per aquí al poble, no? Que anaven a fer la farinada pels seus animals. I bueno, hem tractat de rescatar tot això i ajudats per alguns especialistes, com en Víctor, que es porta, que viu aquí a Sales, i es porta tot un recull que té de grans de blat, doncs aconseguim donar èmfasis i donar una major projecció al que és el món de la farina i respectar, en certa manera, el que va ser fa anys tot aquest món i aquests grans que alguns han quedat a un segon terme, perquè sembla que el que ha vingut ara són molt més productius. Però crec que el que estem fent aquí i el que està fent en Víctor és una feina molt important, perquè aconsegueix que les nostres arrels d'aquest món de la producció del blat doncs, es continuï ferm i puguem veure continuar veient aquestes varietats i qui vulgui reproduir-les tingui l'oportunitat. I tinc la regla. I per poder cremar-me i per poder cremar-me encara és de bon matí i el sol ja pica. Que fatalitat.
ja. Estic aquí en aquesta Fira de l'Enfarinada, el primer any que es fa, perquè l'associació, la gent que ha organitzat, l'Ajuntament d'Argelaguer, m'han invitat justament perquè jo em dedico a la farina, als blats antics, recupero varietats antigues de blats, faig farina ecològica, molí de pedra, i també coses relacionades amb el pa. També faig formació, divulgació. Llavors avui he portat una petita exposició de plantes, d'espigues de blat, perquè les persones que venen avui aquí puguin veure les diferències, els diferents tipus de blat que hi ha al món, i també tindre una idea a nivell botànic de quines diferències hi ha. Més tard faig una petita xerrada per explicar totes aquestes qüestions relacionades amb el blat, la farina i el pa. Jo pertanyo al projecte, a l'associació Triticatum, i porto endavant el projecte Triticatum, que consta de tres grans àrees. Una és el jardí botànic, on se fan la multiplicació dels blats antics, i també hi ha una altra àrea, que és la fer farina amb variats antigues, i llavors tinc relacions i convenis amb diferents forns i associacions de panaders per tornar a buscar un pa diferenciat, un pa de qualitat, que tingui unes qualitats organolèptiques, nutritives i saludables, com era abans, antigament, no? Això no vol dir que el pa d'avui en dia es desmereixi, però sí que es pot aconseguir un pa amb llevat mare i amb fermentacions llargues i amb farines de qualitat, es pot aconseguir un pa que sigui molt nutritiu i saludable. I aquest és l'objectiu de Triticatum. A través de prospeccions, de recuperar varietats antigues de blats i de fer farina, molta a la pedra, i de les sinergies que això creen amb els panaders, amb els consumidors, amb els transformadors, doncs ara hi ha un mercat nou que per motius d'ecologia, motius de salut, estan interessats en tindre un producte de qualitat, com és el pa, que és un aliment bàsic. El que us explicaré jo en principi és perquè hem escollit la farina com a producte de la nostra fira, bàsicament perquè doncs, tenim una tradició molinera molt ferma en el nostre municipi i també està acompanyada d'una llegenda que ens acompanya amb tot aquest, amb aquest producte, no? La llegenda és sobre en Màcio. En Màcio era un moliner que teníem aquí al municipi i que va recollir un nadó que baixava pel Fluvià amb una panera. Aquest nadó, que es deia Dames, el va criar juntament amb els seus fills, i quan va ser més gran li va demanar al seu pare a veure què podia fer i què podia dedicar-se després d'aquesta llarga tradició molinera per guanyar-se la vida i no haver de treballar molt. El seu pare li va dir que el millor que podia fer, doncs, podia ser fer de sant pare. Se'n va anar a Roma i va arribar al seu objectiu, va aconseguir ser sant pare. Està escriturat que és l'únic sant pare català que tenim aquí a les nostres contrades, i quan va haver aconseguit aquest objectiu, doncs va demanar per tornar cap aquí, va anar a casa del seu pare i li va demanar què podia fer per ajudar-lo, i el que va ser doncs, fer que aquell molí quedés en propietat del seu pare, doncs, per agrair-li tot l'esforç que havia fet amb la seva criança. D'aquí també ens agrada doncs, que en el municipi doncs, no es perdin aquests sentiments que són propis de cada lloc, i que els nens doncs, puguin gaudir i puguin conservar-ne la història. D'aquí ve tot aquest treball doncs, que estem portant amb aquesta primera edició de l'Enfarinada i que esperem que pugui ser per molt més anys. La Fira de l'Enfarinada va sorgir d'una proposta ciutadana de fer una fira artesanal amb la idea de promoure tot el que serien els oficis i la gent que ara justament en aquest moment econòmic que estem, no, que tothom s'està buscant la vida, doncs de promoure tota aquesta gent que ara està retornant als oficis artesans. I tot i que hem tingut poc temps per elaborar la fira, perquè poder fa 4 mesos que ja estem treballant, la veritat és que estem molt contents amb la resposta de la gent, perquè hem tractat de primar que sigui una fira artesana 100%, i crec que això l'artesà ho agraeix, i el resultat ha sigut que tenim una participació de gairebé 60 artesans de diverses disciplines, tant des de la branca de l'alimentació, on la farina és el protagonista, té per això l'està sent una bandera de soc fariner, com alimentació d'aquí la Garrotxa, que és evidentment el tema d'embotits, però també hi ha cervesa artesana, amb el tema també del blat i del cereal, també hi ha, diguéssim, que dins de l'artesania hi ha tant joguines, com coses fetes amb fusta, horta ecològica,
estampació, joieria, ceràmica, teixits, vull dir, hi ha un llarg, etcètera, no, de disciplines, i el que ens estem adonant és del bon ambient que s'està generant aquí entre la gent, no, que tots ens anem coneixent i anem intercanviant idees i projectes, perquè en el fons tots tenim aquest esperit, no, de retornar i donar valor a les coses fetes amb les mans i fetes amb l'art. I bueno, la idea és que aquesta fira és la primera i que segueixi creixent. De moment, tot just ara estem arrencant el dia i esperem que vingui molta més gent. Hi ha actes programats per tota la família i també pels professionals de la farina, així que esperem que sigui tot un èxit i, o si més no, doncs d'anar creixent humilment, no? Com és el món de l'artesania. I tinc la regla. I per poder cremar